seguim parlant, en aquest cas, no sé si de teatre o de literatura. Parlaríem de... Què passa? Home, no sé, pensant en el Buigas, potser li... Home, és el llibre. Parlem de llibre. Resulta gros, la literatura, la paraula literatura... Home, és que clar, com ho presentem, això? Perquè clar, és un llibre del Buigas. Humor, humor. Humor? Tu creus? Sí. Que bueno, que no, l'humor no té res a envejar a la literatura, l'humor... Són les grans veritats de la vida, segons el senyor Buigas, el pensador de Barra Lliure, que de fet el llibre es diu Barra Lliure? El llibre es diu així, Barra Lliure, sí. Que és un llibre que sortirà... Què passa? No, no passa res. Ah, vale, no. No, és que per un moment penso que és el senyor Buigas i no... No, avui he vingut relaxat. Has vingut relaxat. Sí, sí. Ja, Eduard Biosca, què tal? Fem-ho bé. Bona tarda, com estàs? Ara, a partir d'aquí ja pots agafar el vídeo. A partir d'aquí ja és el tall bo, diguéssim, A partir d'aquí, quan ens donem la mà, ja comença l'entrevista en sèrio. Ah, vale. Doncs Eduard Biosca és l'autor d'aquell llibre que hauria de ser el senyor Buigas, però ets, diguéssim, el negre del senyor Buigas, que ha escrit el llibre Barra Lliure, on hi ha totes les històries que s'inventa o no el senyor Buigas, perquè cada cop la gent li està donant la raó al senyor Buigas, no? Amb tot el que diu. Qui? La gent, el públic. Sí, bueno, hi ha coses que jo les vaig escriure com si fos de tonteria i resulta que tenia raó, perquè, per exemple, hi ha un exemple que al Facebook li han posat a la pàgina web de... No, a la pàgina del Facebook del Buigas, que és Josep Buigas, allà, que té una d'ella per ell. Bueno, una de les tonteries que posa és que la solució al problema de la independència seria que Espanya unida, capital Barcelona, perquè tothom estaria content, no? Que ens ho va dir, això, aquí? Sí, ho va dir aquí, no? Sí, sí, sí. Sempre ho diu, que sempre que pot ho diu. Perquè, clar, Espanya no es trencaria, que és el que es preocupa amb ells, no? Almenys això que diuen, i per altra banda, nosaltres recaptaríem tots els impostos, al qual tothom estaria content. No, no, és que està molt bé. Vale, és un plantejament molt bo. Jo ho vaig plantejar com una cosa per fer gràcia, doncs bé, l'altre dia un fan del Buigas va penjar, no sé si ho has vist tu, va penjar un savi alemany, un tio que fot cara de savi i tal, un pensador de 70 anys i tal. Tio seriot, no com un burro com el Buigas. I diu que seria una de les... Ho proposa com una de les... No perquè ho hagi agafat el Buigas, sinó que ho va pensar ell. Que seria una de les solucions. De fet, té una certa lògica, perquè allà on hi ha el màxim moviment de l'Estat és a Catalunya, a Barcelona i a les Rodalies. És un... No, si espera que hauria de ser capital, el Buigas jo crec que té més sortida de la que et penses. Sí, és més savi del que ens pensem. Exacte, exacte. I no, i de fet és veritat, molta gent del públic, no podem recollir les opinions, perquè clar, va tan públic a veure el Buigas, que és impossible de... És veritat. Totes, no, clar. No, però esteu exaurint entrades, o sigui, ho estem veient constantment, i de fet nosaltres ho anem dient cada dia, la gent no s'ho creu, però que vagin allà al Principal i que ho vegin, no? Sí, sí, està ple, està ple. Que per cert, l'espai del Principal és molt millor que el teatre, diguéssim, allò, les butaques, l'escenari... El Principal té aquest ambient més d'estar per casa, per entendre'ns? Més de cafè teatre? Sí, és tirant cap a Luz de Gas, per dir-ho. És més teatre que Luz de Gas. És un teatre de l'any 1500, allò... És molt guapo, es veu que era de l'aristocràcia. Si aixequessin el cap, veiessin qui actua ara. Exacte. Sí, sí. I, però té dos barres a baix, això és el que li va agradar al Buigas, com a veure que hi havia dos barres a baix, perquè la seva barra no hi ha existència, no hi queda res. No hi ha res, no hi ha res. Formatge, com a molt formatge. Formatge sec. I al veure dos barres allà amb tot el gènere i tal, va dir, aquest és el teatre que a mi m'interessa, i allà està, i de fet viu allà. Sí, sí, ja ho veiem aquí ben instal·lat. Escolta, com va néixer el Buigas, el personatge del Buigas? Va néixer quan jo estava a la companyia Poca Conya, el 2001, era amb l'espectacle Humor Sapiens, si no recordes, que era la recerca de vida intel·ligent a planeta Terra. I cada sketch era un lloc on anava a buscar la intel·ligència, amb un savi, amb un científic... Mira, aquí tenim una fotografia d'estand de Poca Conya. Aquest estand de Poca Conya, aquest no. Sí, però perquè veieu... Com han anat passant els anys, eh? Sí, això ho portava jo al cap. Són, o sigui... Duieu perruques. Són pèls, sumen molt, o sigui, saps què ho dic? Enganxats, que surten d'una arrel, cada un per un amb forat a dintre de la pell. Ja, ja, jo no... És que no recordo què és. Jo tampoc massa, no. Doncs era això, pèl era això. M'ho dic per mi per recordar-ho. Però sí, era més o menys aquesta època, sí, sí. Després. És que m'he intentat buscar coses de Poca Conya i ja no surt res, eh? No, no, ja s'ha acabat. No hi havia internet, llavors. Ha desaparegut tot. Poques coses estan a internet. És el Humor Sapiens, que va ser dos espectacles després d'aquest. I en un dels llocs on buscàvem la intel·ligència vaig pensar, hòstia, hi ha aquests personatges de barra a bar que ho saben tot, anem a preguntar amb ells si sap on és l'intel·ligència de la Terra. I li preguntàvem a aquest, que es deia... Era un Bocasses. Però com et vas inspirar amb aquest personatge? Amb un personatge que es pot trobar en un bar, per exemple? Sí, sí. Una vegada em van dir... Quan l'estava creant, em van dir, mira, vine a veure aquest. Em va ensenyar un.
Que la primera, em van ser un tio que vaig estar observant i vaig pensar, ostres, mai superaré la realitat. Sí. Vaig estar a punt de deixar-ho. Però no, clar, ho vaig de fer, clar, una cosa la realitat és la ficció. I... És que sí que és veritat que et venen exemples de persones que sí. veus a la teva vida. El fotut d'aquest cas, és que després van dir, doncs, has vist aquest tio? Doncs bé, és jutge. Sí, em vaig quedar collonit. Després es veu que van fotre fora del jutge, menys mal. Anava a dir. Però va fer fora. No sé falta dir el nom, ja. No sé que aquest nom no, tenia, però quan em van dir això, dic, hòstia, no m'estrany algunes sentències, Bé, com dèiem, doncs el senyor Buigas està triomfant al teatre, també amb el versió RAC1, amb el Toni Clapés, que porta quants anys? Sis anys. I per mi que li ha anat molt bé el personatge, moltíssim, perquè aquests sis anys... Jo era molt quadriculat, era molt m'havia de preparar molt els guions... De fet, t'ha madurat amb la ràdio, no? Sí. I jo m'he fet exercitar el cervell i crear moltes... Diu que una forma de crear no és pensar, vaig a pensar una idea molt bona, no. És pensar moltes idees i després... I les esculls. I això és una mica... La ràdio et fa això, et fa pensar moltes idees, perquè és diari, pam, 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 i després jo què he fet? He agafat les millors de sis anys per fer el llibre. Perquè amb el Clapés com va anar això? O sigui, va ser una proposta del Clapés o tu no, ja no, vas... No, és cosa meva. Li vaig posar jo amb ell i vaig dir, mira, tinc aquesta idea... Perquè com el presentes? Dius, tinc un personatge borratxo ah, i... Ah, personatge, saps? Sí, és el llibre. Sí. El personatge el va veure ell per internet. Ell ja ens coneixia de poca conya, de quan estava al Terrat amb alguna Fuente, que ens va venir a veure amb la companyia Poca Conya, ja li agradava el nostre tipus d'humor, i un dia va veure, estava a internet als Bocasses, i li va agradar el personatge i em va provar en un estiu, fa 6 anys. I va funcionar l'estiu i... Que jo... Està a la bar de baix. Que jo, què anaves no, a dir? No, que jo, la sensació, que jo no havia fet mai ràdio, i després jo feia el programa i marxava i deia, bueno, jo no sé si he estat horrorós o meravellós, perquè acostumat a fer teatre, que tu veus com riu la gent... Veus la reacció, diguéssim. Veus la reacció, a no veure res, te'n vas, tens els Perquè ell no reacciona, no? Quan està fent el programa, és a dir, entra amb un personatge, el Clapés, igual que tota la família o tot l'equip del versió RAC1, que clar, no reaccionen amb les teves gràcies, a lo millor. Sí. Però bueno, depèn del dia i del moment. Pot estar pendent de la música i no sé què, o de mil coses. Vull dir, allà, bueno, Clapés té una gran habilitat amb això, està per tot. O sigui, pel nivell de la música, per si ha d'entrar un altre personatge, quin gag pot fer l'altre personatge? Caram. Tot. O sigui, és molt més del que sentim, diguéssim. Sí, el Clapés. Sí. És un director d'orquestra d'humor, per mi. És el millor pallasso blanc que existeix. I clar, en aquests sis anys doncs ha anat millorant el Buigas, no? Ha anat madurant. Sí. I com el veus de l'inici ara, aquest canvi? Sobretot el que ha guanyat és la rialla aquella. Aquella rialla... Aquesta rialla ja fa anys, ja. Això? Aquesta rialla... Sí, a mi em va bé perquè quan tinc com molta cara de sèrio, trenca amb això, no? I li dona una altra energia. I tenim entès també que quan se t'escapa el riure és la millor arma per tapar-ho, no? Quan se t'escapa el riure, fer una broma, fas el ha-ha-ha-ha i queda amagat allà. Clar, sí, però a vegades en antena jo se m'ha escapat el riure de veritat i no poder continuar. O sigui, fa un parell de dies em va passar amb... parlant del Gandhi, sí, és veritat. No s'ho va sentir i no podies, estava plorant de riure. Això em fa ràbia, que no m'agrada que em passi això. O sigui, se m'escapi una mica el riure, al Clapés li agrada perquè a l'oient li agrada que se'ns escapi el riure perquè veu que és improvisat i això ho disfruta. Però fins al punt de que tu no poder continuar no hauria de passar. Ara parlem del llibre, però deixa'm preguntar-te, molta gent ens ho pregunta això, les discussions que hi ha entre el Clapés i el Buigas o amb qualsevol de l'equip són reals o no? No, o sigui, aquests mals rotllos que a vegades es creen... No, de debò que molta gent s'ho pregunta. No, bueno, és que el Clapés ho fot tan bé que sembla real. Sí, però digues la veritat, ara no vulguis quedar bé. Però... No. Home, hi ha alguna vegada que sí que pot haver... I l'oient també ho veu després, també. Hi ha un moment d'atenció, una cosa no? Que sí. Però la majoria de vegades... Perquè jo a vegades he vist, per exemple, el Clapés diu... Per exemple, Salicut, estan fent publicitat, 20 segons de publicitat, amb aquests 20 segons ja ell ha inventat un nou gag, te'l diu, te l'explica, tu el memoritzes i el fas. Sí, això és acollonant. I, per exemple, diu, tinc una idea, digue'm això, jo m'emprenyaré, i el dir-me jo m'emprenyaré, ho fa tan bé que dius, hòstia, se m'ha emprenyat ja. Ah, sí? Explicant com s'emprenyarà, ja veus, sembla que s'hagi emprenyat de veritat. I després, allà te n'adones del bé que ho fa.
Clar, ara l'has caçat, diguéssim, però al principi devia ser allò, en plan, que et devia deixar... Al principi penses, aquesta me la... ho diuen de veritat, i t'anaves preocupat. I em veig fora, ja està, sí, no? S'ha acabat, no? No, no, ja veieu, tot un món al tema de la ràdio, que és molt més del que sentim, no? Del que escoltem. Però parlem del llibre, aviam, el llibre està basat en l'espectacle o és l'espectacle que està basat en el llibre? L'espectacle està basat en el llibre. Jo vaig fer primer llibre, vaig agafar tots els guions de 6 anys, que va començar això perquè jo al principi no entrava, jo no estava acostumat a fer guions que després no es facin. Al teatre, el que fas, o sigui, no... Jo, allà no. Sí, sí. Allò, si el Rossell dimiteix aquella tarda, tu saltes, però i ja pots tenir tots els parets preparats. Jo he d'estar allà davant del micròfon, durant 2 hores. Però estar. Sempre ho pots aprofitar la setmana següent. Si és una cosa d'actualitat, no. Ah, clar, això també és veritat. Et fot. Però és clar, jo anava i dic, hosti, això no ha sortit. I això està bé, això està bé. Hòstia, anava guardant. Tothom llença allà, tothom surt i llença els guions. Jo els guardava. Va tenir un pilot acollonat. Després allò, seleccionar els que va tal, i després amb això fer el llibre. Després amb això tens el llibre, després una tercera part del llibre, agafar el millor del llibre, o el més teatral del llibre, vaig fer l'espectacle. Clar, hi ha molt més que l'espectacle, diguéssim. Doncs. En el llibre? Sí. Sí, 3 vegades més, jo crec. 3 vegades més? Sí. O sigui, donaria per fer una segona part de l'espectacle? No, perquè la gent que vol repetir, clar, veurà el mateix, o vas introduint coses noves? No, de moment coses noves no les he introduït, però faré un segon espectacle segur. Sí? És que jo crec que faré un segon llibre. Ah, sí? Sí, sí. Bueno, clar, si vas recollint, si van descartant guions, dona per un segon i tercer i quart. Ara ja no me'ls descarten, no me'ls descarto tants, i sé aprofitar-los, reprofitar-los, soc més gat vell ara que abans, i els col·loco a un altre lloc. Però és igual, els guardo igualment pel llibre, pel següent llibre. I a les escoles? És igual. Canviant una miqueta el... una cosa, al Boigues se li permet tot, sempre cola. Escolta, i quan veus les reaccions, tu deies que el públic doncs, és molt important amb aquestes reaccions, que el primer dia de l'espectacle és allò l'estrena o la preestrena, doncs a veure com reaccionaran, tot i que a la ràdio saps que funciona molt bé el Boigues, però ja, llavors hi havia aquell contacte amb el públic, no? De veure'ls, a veure com reaccionen. Hosti, devies passar molts nervis, potser, no? A la ràdio? Sí, no, al teatre, dic, el primer dia, a l'estrena, preestrena... Això ja veig que els actors veterans... Ara si funciona, a més un monòleg que estàs 1 hora i quart clavat en allà... Primer ho proves amb amics, que et digui, després ja ho proves amb preestrenes i l'estrena per... I a més és aguantar un personatge durant molta estona. Sí, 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 però clar, el treball que he fet per aquest personatge és brutal, perquè clar, aquí pot estar 10 anys, perquè els 6 anys de ràdio més els que portava l'espectacle dels Bocasses, treballant amb un personatge. Això em donava molta seguretat, també. Si sóc capaç d'improvisar, si ho tinc preparat, encara estic més tranquil. Ara no ho sé, però tenia entès que tu no veus. No. Que això de fer un borratxo... És que jo crec que potser el Boigues va néixer una mica com a crítica a 2 coses que sóc bastant crítiques. L'alcohol, jo crec que fa molt mal, les drogues en general fan molt mal, destrossen moltes vides ja fa molt temps, i sembla mentida que el segle XXI encara no ens haguem, un no s'hagi donat compte, quan ja se sap de sempre, i el pessimisme, no? I jo crec que el Boigues doncs, és un criticón que va conèixer així, ara ja no, ara és tot, no? Però el criticón, que tot ho veu molt fàcil, que ell ho faria tot, i després és un inútil, no? Normalment, com més es critica, més inútil s'és, a vegades. Això també perquè, és veritat. Sí, perquè saps que tu mai tindràs cap càrrec de responsabilitat, ja tu saps que ets inútil, i saps que mai tindràs que fer res, doncs ja no, saps? Ho pots criticar tot. Sí. Però el que sap que en un moment o altre ha de fer alguna cosa, ja potser s'està més de... Això està clar. Sí. Per cert, el senyor Boigues el podreu veure a Terrassa, crec que a principis de març? Sí, el 8 de març. 8 de març, sí. Amb 2 funcions, sí. a les 6 i a les 9. Sí, a les 6 i a les 9 a la sala Maria Plans. Sí. Clar, ja comença a fer bolos, també. O sigui, ja s'ha mogut per 3 teatres de Barcelona, no? En menys d'un any. Un es va enfonsar. Un es va enfonsar. Al deixar-lo, el Boigues, es va enfonsar al teatre. Sí, vull dir, perquè... Però estàs tocant teatres importants, però això, un que... Bueno, la Rambla de dalt a baix. L'altre... Bueno, la Rambla, ara, el llibre es presenta a la Casa del Llibre de la Rambla 27. És veritat, diguem-ho, la setmana vinent, a 8:15 del vespre, el dijous. Dimecres. A 8:15. Es fa presentació, vindrà... El Toni Clapés, amb tot l'equip del Versió. Sí. Ve el Clapés, fem una mica de xou, després parlaré jo com a Eduard Vies, què tal. Ja... On serà això? Allà, a la Casa del Llibre, que és la Rambla Catalunya 37. Molt bé. Però ara jo estic actuant al Teatre Principal, que és la Rambla 27, és el principi.
jo estava al mig, diguem, i després jo estava abans a l'Alexandre, que és la Rambla, a dalt, al 90. No, no, estàs tocant tota la Rambla. Tota la Rambla, doncs. Que és el carrer... Què falta? Poliorama? Sí, el... Liceu, sí, sí. No? Liceu... Sí. Liceu ja, ja ha actuat al Buigues, bueno... Ah, sí? És ha estat en un palco del Liceu, amb la cerveseta... Amb un especial de la versió RAC1, és veritat, sí, sí. Un palco allà... Estava present jo allà. Sí, sí, era còmic perquè el palco estava dintre de la... És aquell palco que està dintre de l'escenari, per dir-ho. Molt amagat, a més. Però, no, no, però, sí, però cap endins de l'escenari. No, però molt està... tocant, molt, molt lateral. Ah, sí, sí, que està, està tocant, sí, és veritat, sí, sí. És veritat. Per cert, ara que comentem això de la Rambla, el, a Buigues, clar, els de la Rambla estan, estan patint molt, perquè a Buigues de tant en tant surt, molt de tant en tant, tinc entès, sí. Molt de tant en tant. Dorm allà, és que allà té tot, tots els gèneres de les dues barres, o sigui, no... Que nosaltres hem anat amb les càmeres, i anirem, eh? I anirem diversos dies a veure què fa i tot això. Ah, sí? Vols veure? Vols veure? Vostè, vostè molt apreci, per cert, eh? Sí? Segur? Sí, sí, sí. No sé, és que a vegades... No, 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 sí, sí, vostè, sí, sí, sí. Quan se'n recorda, no? No, bueno, sí, clar, però té moltes coses al cap, no? Bueno, oh. tenim un primer vídeo de, del senyor Buigues davant del teatre principal, que ens va fer com un allò, saps allò, vaya casas, no? Que t'ensenya la casa... Ah, i us va ensenyar el principal. Sí, sí, sí. Aviam si fa gràcia, aviam. Sí, aviam, aviam si fa gràcia. Mireu, mireu. Ei, hola, què tal, com esteu? Soc el Buigues, estic aquí al Teatre Principal. Estic fent cada dissabte el pensador de Barra Lliure. Jo ja visc aquí, eh? Jo no em moc dur, perquè m'haig de moure, si estic de collons. Escolta, el teatre és extraordinari, eh? Mireu, mireu la façana, mireu. És una cosa que no s'acaba mai, eh? Això és de l'època de l'aristocràcia, eh? El tacto, eh? Que si aixequés el cap un aristòcrata i em veies a mi aquí actuant, mare de Déu. Li cauria el monocle, perquè el monocle, no sé què els hi passava, però tenia l'ull que no el podien tancar, eh? Perquè, clar, havien d'aguantar amb la cella, se'ls s'acaba l'ull, ho passaven fatal, eh? Dius, hòstia, compra't unes ulleres, per l'amor de Déu, si ets un aristòcrata, tens calés per comprar-te'n dos, i aprofita les orelles, collons, que vas per aguantar. Es veu que es feien passar perquè tenia la sang blava. No, quan es tallaven, de seguida es fotien una tirita, perquè no es veiés que la sang no era... que no veiessin que era vermella. La tirita es va inventar per això. Ara també es diu alguna mentida, eh? Perquè hi ha gent que diuen que la gent del Barça té la sang blaugrana, i tampoc no és això, eh? Quan es tallen, sempre diuen, ah, mira, m'ha sortit just la part grana, no cola. Veniu, veniu, que us ensenyaré la part de dins, eh? Que és molt interessant de veure. Passeu, passeu. Bé, aquí és on normalment està el porter. El porter és un tio de seguretat, un tio fort i tal, que la seva feina és, aviam, es dedica a mirar malament a la gent. I tu quan entres, et sents culpable, però no saps ben bé de què. Aquests miralls són superantics. En aquella època es posaven molt els miralls a les cases perquè no hi havia tele. I al no haver tele la gent mirava el mirall. Quina programació fan avui? Miraven, mira, avui surto jo. I així es distreien, la gent era així. I quan volien veure cinema, feien teatre al costat d'un mirall molt gros. I la gent mirava el mirall. Si feien teatre aquí, i la gent mirava com si fos una pantalla. En color, eh? Al tanto, eh? Aquella època, que la fotografia era en blanc i negre, els miralls ja eren en color, eh? Vinga, anem, us ensenyaré la sala. És important del teatre, la sala. Aquest és el teatre més antic de Barcelona, nanos. És d'una època que no s'havien inventat ni els cognoms. La gent es posava, doncs, un número. Enrique IV, Alfonso III, tot números. Hi havia el Nil 0, també, el Nil. Com que no hi havia cap Nil, doncs es va fotre 0 i el tio no existia. Veniu, que us ensenyaré l'escenari. Molt important l'escenari, també. La barra, ho tinc tot. Per què haig d'anar al meu bar? Sí, aquí ho tinc tot. La màquina escurabutxaques, la brutícia, que me l'han repartit per aquí, igual que la tinc al bar, és fantàstic. I el més important, quan em falta gènere... Atenció! Ah! Dues barres! Dues barres! Tot el gènere. Mireu, mireu. Tot ple. No s'acaba mai. Quan s'acaba una i l'altra... I bueno, escolta, un èxit, eh? Quan actuo aquí, la gent... disfruta, riu. L'altre dia va sortir un amb la boca oberta, que no podia tancar-la. Estava tanta estona rient amb la boca oberta que no se'n recordava com s'havia de tancar. De les formes, he de dir una cosa, aviam, la gent riu molt, però jo no ho entenc, perquè el que faig a dalt de l'escenari és molt seriós. Pensa que jo estic considerat com el gran mestre del pensament desafortunat, eh? Tothom diu que tinc un coneixement erroni més estès del món. O sigui que, aviam, tanta ja, tampoc no ho entenc. Doncs vinga, gràcies per venir, eh? Torneu quan vulgueu, eh? El pensador de Barra Lliure, el teatre principal, i si voleu entrades de bon preu, rebloc.com. Dieu que veniu de part meva i us ho deixaran a meitat de preu. Bueno, si no dieu que veniu de part meva, tampoc, no passa res, eh? També us ho donaran a meitat de preu. Vinga, adeu, adeu. La 1 i 38, Déu-n'hi-do el rotllo que té, eh? Jo no sé si preocupa, a mi em fa gràcia. No, no, és que fa gràcia. Jo fa gràcia al meu propi personatge. Té la seva gràcia. Però suposo que és imprescindible, no?, que et faci gràcia. Clar, clar, clar. Tinc entès
Tinc entès, que ara m'ha fet gràcia això, que faci gràcia a tu mateix. Sí, bueno, quan acaba bé, i més, jo que he de felicitar l'edició. El Marc, el Marc. Perquè sí, en televisió depens totalment de que t'ho editin bé, també. És el mèrit del Marc, sí, sí. O sigui, del càmera no, del càmera no. Millor de l'edició, càmera no. Càmera no... També. Escolta, t'anem a dir que abans de l'espectacle tinc entès que a vegades et trobes amb el públic. Abans de començar l'espectacle. Bueno, a mi m'agrada que aquest personatge sobrepassi l'espectacle. O sigui, la quarta paret no hi és. Ja de bon principi, perquè la gent entra, ara últimament ho estic fent, i la gent se'l troba tombat... No, expliqui-s'ho. No passa res. Se'l troba igual tombat en un sofà d'aquests, perquè ell, com que està dormint allà tota la setmana, ell de fet sap que és dissabte quan sent el soroll de la gent que arriba. Jo ho trobo fantàstic. Sí, sí. I després ja, mira, ja ve gent, tu, vinga, ja es posa bé, pom-pom, fa la tocioneta... Ell és feliç, això sí que ho té. O sigui, que la gent interactua abans de començar i tot. Sí, sí, i es poden fer fotos amb ell... Ja, tinc entès que en el lavabo també t'has trobat... Sí, trobo gent al lavabo, a vegades vaig a mirar-me una mica el pentinat si el porto bé, i la gent es queda sobre, hòstia, el Buigas aquí, ja està aquí, sí, i em diuen coses. Que intimida una miqueta, no? Si estàs allà fent les teves coses, que et trobis el Buigas també talla. Sí, home, no s'esperen, ells estan mentalitzats que el Buigas el veuran a partir de que comença la funció, no? El Buigas és real, no? I és un tio que fa un espectacle, però ell, abans de l'espectacle, ja hi és. Doncs, Eduard, estem molt contents que funcioni molt bé el Buigas. Sí, home. Que funcioni per tu. Sí, sí, bé, perquè... El mèrit és teu. És que res, que ell, al ser de ficció, ell no cobra res. No, tot em va a mi. Clar, no, és el millor negoci. És la gràcia, és la gràcia. I el llibre, que estarem pendents del llibre, que properament el tindrem ja, no? Perquè s'ha posat al forn. Avui surt dels camions. Saps que la vegada que vaig presentar l'altre llibre, l'Optimisme Global, et vaig dir el mateix perquè em vas entrevistar el mateix dia. El dia que sortia dels camions, hi va a les llibreries. Això ho has mesurat així o ha anat així? És casualitat. Casualitat, perquè tu sempre estàs al tanto de... Bueno, i vosaltres també podeu entrar en el Facebook de l'Eduard Biosca o del Josep Buigas. O sigui, hi ha aquesta doble personalitat que a vegades he de dir... Ara aquí comentaré una cosa secreta. A vegades em contesta el Buigas pensant que és el Biosca. Vull dir... A vegades aquesta subcontentació. Amb el missatge privat. Sí, sí, el privat, evidentment. No, l'altre no. No, l'altre a vegades també ha passat. Però el privat sí que a vegades em contesta el Buigas. Sí, clar, clar. Ho portes bé per això, eh? Sí. Ara ja t'has centrat. Ell està indignat perquè no entén que el llibre sigui de ficció. Ja. Quan ell pensa que és un personatge real. Clar, bueno, clar. Què li vols dir, també? Clar, com li expliques que ell no és real? Té un trauma, amb això. No, calla. Bé, de fet, clar, dèiem que no teníem el llibre aquí perquè és que ja s'ha començat a repartir i quan el tinguem ja l'ensenyarem, inclús en sortejarem algun, si et sembla. Sí, home, sí. Doncs moltíssimes gràcies, Eduard, per venir. Estarem en contacte, perquè el Som Aquí sempre estarà pendent del Buigas. I el Buigas vindrà aquí, no? Home, esperem que sí, algun dia sí. Bueno, parla-ho amb ell, no sé. Sí, sí, sí. És que li costa, agafa el telèfon, també. Ja vindrà, ja. Com que no té mòbil... Vindrà amb el llibre i tot plegat. Va, estem molt contents de poder saludar el Santi Bach. Què tal, com estem? Bona tarda. Bona tarda. Conseller delegat de GM Esports. I estem molt contents, dic, perquè... Quan fa? Un any, dos? Un any. Un any, sí? Que vam estar, sí, un any i mig. Que estàvem parlant d'un projecte que ja era una realitat, un acord amb el Futbol Club Barcelona per tal d'intentar innovar amb el tema del columbari en el Barça. No, que no és, però ara ho veurem. I vam dir, bueno, escolta, quan sigui ja vindràs, pam, ja està signat això, no? Ja està signat, aquí estem. I moltes gràcies per la invitació. No, és un plaer, de debò. Clar, tenim molts temes a parlar, però realment serà així? O sigui, finalment serà... Bueno, el projecte... El projecte inicial? Inicial és aquest, i hi haurà una modificació perquè aprofitem aquesta decisió de renovació de l'estadi. I nosaltres també el que hem fet és millorar aquest projecte. Però la línia ve per aquí. O sigui, nosaltres el que farem, aquest espai memorial, és continuació de museu. O sigui, a través d'imatges que aniran amb aquests columbaris fotoceràmics, doncs d'alguna manera, darrere d'aquestes imatges, una persona podrà deixar les cendres. És una experiència que ja heu fet, aquest espai memorial. Hi ha alguns clubs que ja disposen d'ell. Faltava el Futbol Club Barcelona, que potser serà més gran que els que heu presentat fins ara. Futbol Club Barcelona, a dia d'avui, serà l'espai memorial més gran que haurem fet en un espai esportiu. Hi haurà un espai per 30.000 urnes. Llavors també hi haurà un altre espai de 60.000 urnes en una zona comú. I doncs, bueno, això fa que sigui, de moment, a dia d'avui, l'espai memorial esportiu més gran. I de fet ja es pot contractar. Sí, aquest mes hem posat ja a la venda a l'espai memorial del Futbol Club Barcelona.
s'ha firmat un acord amb cementiris de Barcelona, mentrestant... O sigui, s'ha mirat d'unificar, no? D'unificar, o sigui, el que hem fet una miqueta és generar un espai temporal perquè totes aquelles persones, perquè tenien peticions de gent que volia contractar el columbari, uh-huh. i hi ha persones que ja tenen les cendres físicament, no? Llavors, el que s'ha fet és buscar un espai temporal, que en aquest cas està ubicat en el cementiri de les Corts, i d'aquesta manera, sense cap cost, les persones que comprin el columbari ja poden deixar les cendres en l'espai memorial temporal del cementiri de les Corts. I amb la reforma de l'estadi, doncs, aprofitarem i tindrem, doncs, un espai, diguem... Home, ja que fan la reforma, almenys que pensin en vosaltres, no? Exacte. I inclourem, doncs, aquest espai memorial en el nou estadi. Com dèiem, i hem vist en fotografies, a banda, doncs, del Futbol Club Barcelona, doncs, ja funciona el de l'Espanyol, el del Betis, i, de fet, clar, el del Circuit de Catalunya, també tinc entès. També. O sigui, la qüestió és anar creixent, diguéssim, allà on hi hagi demanda, evidentment. Exacte. Nosaltres, una miqueta, al final, el que estem fent, per les dades que t'he comentat abans de la incineració, només un 20% de la gent va al cementiri tradicional, el 80% de la gent no sap què fer. Llavors, el grup de la nostra empresa té espais memorials esportius, com pot ser el Barcelona, aquí Catalunya, Barça, Espanyol i Circuit de Montmeló, però llavors també tenim espais religiosos. Aquesta setmana passada vam inaugurar el Santuari dels Àngels a Girona. Per tant, és un espai molt maco, és un santuari pels que són de Girona, doncs que té una relació, té un vincle. Llavors, al final, el que estem fent és generar espais i que una persona pugui decidir doncs, tenir alternatives i possibilitats. Clar, i que pugui... que ho cuideu molt bé, o sigui, la imatge és molt bona, no és simplement allò, les urnes allò col·locades. No. Vull dir que està molt ben cuidat. I la idea jo crec que és molt bona per part dels familiars o coneguts o amics, no? De tenir aquest record sempre present aquí, no? Que saps que estarà allà, no? Que sempre estarà present allà. Nosaltres el que intentem és, i diem, no? Quan una persona té el dol d'un familiar, doncs el dol és el que és i ho passes malament. Però nosaltres el que intentem és dignificar i desdramatitzar, no? Està Llavors, clar. A través d'aquests espais memorials que no són cementiris, sí que no és un lloc de la llegenda de la persona, de que quedi la memòria d'aquella persona vinculada, en aquest cas, en el Barça, doncs, diem que és un homenatge i continuació de museu. Per tant, sí que intentem desdramatitzar una miqueta, el dol és inevitable i s'ha de passar, però que almenys el comiat d'aquella persona, i com tu el vulguis recordar, sigui un comiat doncs, d'alguna manera personalitzat. I controlar certes barbaritats, no?, que s'han vist a vegades de certs aficionats que doncs, han llançat les cendres directament al camp, no?, a la gespa, això és una manera il·legal, que no es pot fer realment, no? No, però bueno, és una miqueta... Però s'han donat casos, eh? Això s'han donat casos i és de bastant temps enrere. Sí, sí. El meu avi està en el córner, això ha passat. Això ha passat i passa aprofitant doncs, una miqueta doncs, la visita al museu. Vale? Han restringit també una miqueta l'entrada al camp, precisament perquè han hagut pràctiques de dispersió de cendres. No? Llavors, una miqueta aquest és el que nosaltres volem canalitzar i el que volem organitzar. No? Llavors, aquella persona que vol que les seves cendres estiguin al camp, llançar-les a la gespa, hem de pensar que quan hi ha un concert aquella gespa es canvia clar, i aquella persona deixa d'estar allà i no és el lloc adequat. Eh? Llavors, això és d'alguna manera... L'acte, si tu vols, és molt maco, no? Sí. Però que s'ha de tenir en compte. I ha sigut un dels motius doncs, que el Futbol Club Barcelona, igual que l'Espanyol, igual que els altres camps, han volgut canalitzar. És a dir, aquelles persones que volen deixar les cendres a l'estadi ho poden deixar a través del memorial. Quan no existia el memorial, doncs, evidentment, la gent, de forma... sense que ningú ho veigués, sí, però doncs, de manera dissimulada. No? Dissimulada. Com ho han de fer doncs, tota la gent interessada a contractar una de les urnes? Com ho han de fer? Perquè jo crec que hi ha una manera molt senzilla, sobretot si ets de Terrassa o del Vallès, sí. No? Que hi ha un espai recentment inaugurat, al carrer Fontvella, que ara ens en parlaràs, correcte. Però també ho poden fer via web, no? Sí, a la reserva del columbari del Futbol Club Barcelona es pot contractar directament amb el Barça, al club. Es pot contractar en punts de venda oficials. Els punts de venda oficials és l'oficina, bueno, el Unique Store, que en aquest cas està a la Font Vella. Unique Store és un punt de venda oficial. També es pot contractar a cementiris de Barcelona. Qui ho tenim més, aquest espai? Aquest és l'espai. Llavors, cementiris de Barcelona, tots els cementiris de Barcelona també poden oferiran el columbari del Futbol Club Barcelona, també de l'Espanyol i de Circuit de Montmeló. Per tant, també ho pots fer per internet, llavors, totes les facilitats
perquè una persona pugui fer la reserva de l'espai, no? De la manera més senzilla. Explica'ns això de Unique Sports o Unique Store. Aquest espai que jo he observat d'ençà que es va inaugurar, que tothom es preguntava què passa aquí, què és això, no? Sí, hem tingut anècdotes. O sigui, una botiga que no es ven res. Sí, la veritat no? És... Bueno, Unique Store és una manera d'aprofitar i de trencar també amb una miqueta amb el tema del sector funerari, en el sentit de desdramatitzar. O sigui, tornem una miqueta exacte. Amb el que comentaven. No? Que modernitzar-ho d'alguna manera. Modernitzar-ho d'alguna manera, perquè entenem que les persones s'han modernitzat, tenen hàbits diferents, i llavors les persones pues, cada vegada més estan més informades i cada vegada més, d'alguna manera, pues, aprofitant doncs, tot el tema d'internet... és una altra via. És una altra via. Llavors, Unique Store, jo dic que és a l'Apple, funerària. ¿Vale? Llavors, Unique Store és una botiga que nosaltres el que estem fent és oferir la personalització del servei funerari, per tant, és el nou operador a Terrassa, i nosaltres el que fem és assessorar... Això el fa ser pioner en aquest aspecte. És pioner a nivell espanyol aquest tema. Llavors, nosaltres aquí què oferim? El servei funerari tradicional, però a més personalitzat, doncs, com és el cas de, a més, oferir productes com pot ser els espais memorials. No? Però sí que és important que Unique Store, quan es ve una família, nosaltres el que li diem és una miqueta és assessorar la família. És a dir, el servei funerari ha de ser el que la família vulgui. Llavors, la gent no té coneixement i quan succeeix una defunció d'un familiar, normalment no estàs per la prestació del servei funerari i la gent no sap moltes vegades què fer, no? Llavors, nosaltres el que estem assessorant a les famílies és a dir, escolta, mira, per enterrar-se, una persona necessita una caixa i necessita complir el tema sanitari. Tot el de més pots no fer-ho, és a dir, no tens l'obligació d'agafar les corones, els recordatoris, etc. Per tant, és a més a més. Llavors, Unique Store ofereix un servei funerari econòmic, per tant, una persona que es mori, si no vol, no ha de gastar-se una quantitat important amb el servei funerari. Nosaltres estem fent serveis a partir dels 2.000 i pocs euros. O sigui, us amulleu, diguéssim. Ens amullem a la realitat de la situació de les persones. Hi ha moltes persones avui en dia que a casa seva n'hi ha una de les dues persones que no treballen, que la situació econòmica ara mateix no és doncs molt brillant. I Unique Store ofereix, d'entrada, un servei adequat a la butxaca de cadascú. I no per ser més barat ha de ser pitjor. Vale? Llavors, per tant, fem el servei tradicional, però el que estem intentant a Unique Store és la personalització del servei. És a dir, ens estan transgent perquè la gent entra a la botiga i diu, això què és? Ah, i hem perdut la por, diguéssim. I hem perdut la por. I tenim casos d'algunes persones que, a més a més, ens diuen, no, és que jo ja pago la pòlissa. Jo fa 40 anys que estic pagant això, i jo ja ho tinc. Llavors nosaltres els diem, bueno, ja que vostè està pagant una assegurança, que li dona una cobertura pel servei funerari, per què no escull el servei que vostè vol? Per què no el fa? A la carta? A la carta. Sí, no? Sí. Perquè al final això ho acabarà fent un fill seu i no serà el seu comiat. Home, clar, millor fer-ho al teu gust, tot i que no ho veuràs, però almenys que sigui el gust dels altres, no? Exacte. I llavors aquí nosaltres què estem fent? Ens hi estem trobant que estem fent serveis personalitzats abans de el servei funerari. Llavors ens hem quedat parats de la... de l'acceptació per part de la gent del carrer, sobretot gent amb una certa edat. És a dir... Que això, de fet, a altres països ja funciona. És a dir, el fet de contractar ja aquests serveis estan viu, és a dir, sense esperar doncs, els últims dies... No, no, o sigui, que es contracta amb força antelació, que és una cosa ben normal. Sí, i una miqueta aquí... Doncs, que no estem ben educats, en aquest sentit. Una part, no hi ha opcions, no? Vull dir, aquí a Terrassa, per exemple, ara mateix tu només tenies l'opció d'anar al tanatori. Vale? Llavors, nosaltres hem fet serveis de persones que no han volgut la sala del tanatori. Llavors, el comiat d'aquella persona ha sigut, s'ha volgut incinerar, hem utilitzat les instal·lacions municipals, nosaltres estem utilitzant i oferint les instal·lacions municipals de Terrassa, però potser aquella persona ha escollit, tenim un servei que ha escollit la incineració, i llavors el comiat, s'ha fet un comiat a l'església, amb un comiat religiós, amb músics i una celebració. Vale? Llavors, a Unique Store també oferim la possibilitat, doncs, nosaltres diem el paquet de Unique Llar. Després de mort, què passa? Bueno, doncs a vegades es queda el seu company i a casa doncs, a vegades és un problema perquè doncs, tens records de roba, objectes que d'alguna manera te n'has de desfer. No? Llavors, què fem? Doncs Unique Llar ofereix un servei
per aquelles persones que potser els fills no tenen el temps suficient... Per donar un cop de mà. Per donar un cop de mà, llavors nosaltres què fem? Els objectes de valor van en una sala i nosaltres ens ocupem de buidar tots aquells diguem, objectes que no volen. No? Llavors una miqueta doncs, estem donant serveis facilitats, i facilitats inclús després de una vegada succeït el servei funerari. I llavors tenim acords doncs, amb la Masia de la Tartana, tenim acords amb el Centre Cultural, que potser la cerimònia d'una persona pot ser una celebració. És a dir, tu com vols ser recordat... Ah, cadascú pot celebrar la seva manera. I pot celebrar-ho la teva manera. Llavors una persona potser s'incinera i llavors al Centre Cultural fem un homenatge, un comiat o una celebració d'aquella persona. Sí, és a dir, quan una persona... Jo l'any passat em vaig fer 40 anys, em van organitzar doncs, una gran celebració. No? Doncs potser... s'ha de desdramatitzar i dignificar, i no tothom, el servei funerari tradicional d'anar allà a plorar i d'anar... Que també hi ha gent que amb el dol hi és. Cadascú el viu d'una manera, però hi ha gent que vol que el record d'aquella persona sigui més alegre. Sigui un xou. Vale? Sí, sigui senzillament un bon record. Vale? Llavors també tenim a Unicastor una cosa molt important, que és a nivell de noves tecnologies, tenim el Memorables, que aquí és un servei que oferim, que és el testament emocional. Què vol dir el testament emocional? Pues bueno, el testament emocional vol dir, crec que té un preu de 85 euros, i una persona pot fer-se el seu testament. Llavors tu en vida, inclús si tens un fill i si fa 18 anys, per exemple, i li vols enviar un missatge d'aniversari, i no hi ets, pues aquí tu deixes i pots deixar escrit de que li arribi aquell missatge al teu fill en forma de vídeo, en forma de música, en forma de fotografia. Llavors tu vas fent el teu testament emocional, que al final tot aquest testament que tu hi vas carregant fotografies, moments teus personals, que tot això doncs, d'alguna manera disfrutarà els teus familiars i el teu tot llegat, d'alguna manera tu te l'estàs fent. No? Llavors doncs, bueno, estem innovant, en generar productes... Un gran ventall de possibilitats, per donar i per vendre. És intentar, això, no tot és la caixa de morts. Clar, vale? Vale? Llavors, la caixa és un vehicle, però que a més quan s'incinera, doncs, tampoc té molt sentit de tenir una caixa i gastar-te una fortuna amb la caixa. No? Llavors, hi ha altres complements i serveis que potser són més assequibles. Més assequibles i més adequats per cada una de les persones. Llavors, a Unicastor, et trobaràs la personalització del teu servei funerari. Oh, fantàstic, fantàstic. O sigui, és... que ara anava a dir, donen ganes de morir-se, però és que no és moment d'acabar així. Però, no. Però sí que és veritat que hem de perdre aquesta por. Sí. Abans que parlàvem de l'educació, i alguna vegada n'hem parlat en aquest programa, que sí que no estem pràcticament educats amb aquest tema i d'altres. Però sí que costa. Inclús et sentim a parlar i dius, ostres... Però clar, si tu penses bé, doncs s'ha de viure amb normalitat, no? La veritat és que la trajectòria d'aquests pocs mesos que tenim a Terrassa, a la Font Vella, ha sigut una sorpresa important, perquè jo porto 15 anys en el sector funerari, però no estàvem arribant al client final directament com hem fet a través del Unicastor. En el mes d'abril obrirem a Barcelona, a Via Augusta, en Diagonal, un altre Unicastor espectacular. El que volem més aquest any... Espectacular. Perquè és, sí, diguem que el local és una miqueta més generós que el que hi ha a Terrassa, i la intenció és anar ampliant a través d'aquest model de Unicastor i arribar al client final. Llavors, la sorpresa és molt positiva perquè han vingut gent a fer-nos doncs, els recordatoris personalitzats. Doncs uns recordatoris independentistes, altres personalitzats del Barça. Altres que ens han fet fer un muntatge del recordatori. No, que la mateixa gent et dona idees. Llavors, és el que ens està succeint una miqueta. No? Llavors, algun despistat també ha entrat a la botiga i ens ha dit, escolta'm, això és un gimnàs, ens volem apuntar. Ja hem detectat que a la Font Vella un gimnàs hi hauria qui s'apuntaria. Doncs escolta, planteja-t'ho, això del gimnàs es vam dir, no és ben bé això. Podríeu tenir una bicicleta estàtica allà per si de cas algú vol. No, és veritat. Ha donat joc a moltes coses, però la veritat és que la reacció de la gent és molt positiva. El que sí és veritat, per això no sé què passa, que hi ha alguna cosa que activa d'allà, o sigui que et fa entrar per la curiositat de saber què hi ha. No? Sí. Ara ja és conegut, de fet ja se'n parla, a Terrassa és fàcil que se'n parli, i que es vagi engrandint. Deies l'exemple de Barcelona, que això sí que serà una gran massa
Barcelona, tenim, com et deia abans, no? Uns espais singulars que la gestió i l'explotació és nostra, i el Futbol Club Barcelona, a més, és un dels punts on una persona pot comprar el memorial és a les botigues Unique. Llavors, Unique Store té l'exclusivitat de la venda de tots els memorials, ja siguin religiosos o siguin esportius. Avui tenim un músic que jo sóc molt fan d'aquest músic, i vosaltres segurament també. Saludem el Xavi Lozano, o Xavi Bufa, anava a dir. Xavi Lozano. Però bueno, escolta, també se'l coneix com a Xavi Bufa. Xavi Bufa s'ha anat estenent perquè és el nom de la meva web. Clar, sí, sí, sí. Que de fet ja l'ensenyarem aquí. Escolta, és un plaer poder-te tenir aquí, m'agrada molt el que fas. M'encanta. I és màgic, o sigui, jo diria que és com un mag, no? Que no hi ha truc en aquest cas. Molts nanos, que actuo molt per nanos, diuen, ets com un mag musical, en lloc de treure conills i tórtores... T'ho diuen, a més, sí, veus? Sí, treus música, gràcies. Que el Xavi Lozano és músic, però utilitza uns instruments que recorden molt els luthiers, no? De fet... Les Luthiers van ser els pioners, als anys 60 ho havien fet tot. Aquest grup argentí, sí, humorístic, no? Pioners, total. Utilitza instruments informals, del qual també sóc fan, t'ho he de dir, i que gràcies a aquest referent, doncs el Xavi diu, calla tu, això és molt bona idea. Com ho podem fer per reciclar, doncs, objectes que tenim a l'abast quotidià i els hi podem donar un altre ús, en aquest cas musical? És així, no? Així és. Jo vaig començar, doncs, que estava estudiant flautes, m'interessaven les flautes molt, estava estudiant flauta àrab, i em vaig donar compte... Flauta àrab. Estava estudiant flauta àrab. És que ho has dit així com molt ràpid, com si fos el més normal. Sí, sí, sí. Flauta àrab. Què és la flauta àrab? Flauta àrab. La flauta àrab és... la flauta clàssica àrab, que es diu ney en àrab, simplement és una canya amb 7 forats, 6 forats, depèn, i no té embocadura. I això és el que em va donar a mi la pista. De com és que no hi ha embocadura, com per exemple la flauta de bec nostra. Llavors, resulta que em vaig fixar, mentre estava estudiant, que tenia a prop la crossa del meu avi, amb el meu avi, ara ja dic que ell ja no la necessita. Això és cert, eh? És cert, totalment. És la crossa real, i és aquesta. I jo vaig dir, mireu, això és un tub amb forats. Dic, ostres, un tub amb forats, això és com una flauta. Precisament s'assembla molt a la flauta àrab. La vaig desmuntar, i ens queda aquest tros que és una flauta, no? Diguéssim. I sona així. I sona com una flauta. Impressionant. Jo em vaig quedar impressionat, també. Sí, sí, sí. I és hores d'ara que encara dic, com pot ser? I a partir d'aquí vas començar, doncs, a investigar tot el que portés forats i tingués boca per bufar-ho, no? O construir-ho tu mateix. Exacte, si no hi ha forats, perquè aquest exemple és fantàstic, el de la crossa, ja ve donat. Quan no hi ha forats, els has de fer. I escènicament, doncs, també té joc, per exemple, tots altres... Però és que ara que ho dius, Xavi, sí que és veritat, que és una flauta. Totalment, esclar. Sí, sí. I no has parlat amb els dissenyadors de la crossa, que potser van dir, no, és a partir d'una flauta, no? Ho vaig pensar que es pogués fabricar alguna mena de... Bé, tots són projectes. Molt bé, molt bé. I aquests també els pots tapar, aquests d'aquí? Aquests d'aquí no, no els faig servir. També es podria tocar. Es podria tocar. Però igualment que he tocat aquest tros que té forats, també pot tocar l'altre tros que no té forats. Va, va, va. Home, a mi m'agrada dir que la crossa és com el porc musical, en el sentit que s'aprofita tot, si es permet. Realment, no, ja, ja. També tenim la part de baix del que el toca de baix, que també sona. I després tenim la flauta sense forats, que és el tros que va a dintre, que és el que puja i baixa, diguéssim. Aquí no tenim forats, però un sí que el tenim, que és el del final. Impressionant, impressionant. Bé, ens ensenyarà més instruments, però escolta, clar, has deixat de banda, diguéssim, la flauta clàssica, no l'àrab, sinó a totes les flautes, i n'has descobert d'altres que emeten sons igual o millors que les flautes normals, no? Ho vaig compaginant tot. Sí que és cert que de cara a que és una cosa, doncs, potser nova o espectacular o visualment que funciona, sí que és veritat que estic tocant molt aquests instruments i donant-los a conèixer. T'hem vist a TV3 amb un programa propi, t'hem vist també amb el Roger de Gràcia, doncs, fent versions dels temes que s'utilitzaven en el programa que presentava aleshores a TV3. Clar, amb reptes, no? A tu t'agrada això? O sigui, afrontar reptes d'aquests, de dir, anar més enllà, o sigui, clar, de la crossa has anat pujant, no? Sí, és una pregunta que em faig jo sovint, què és el que es podria tocar? I llavors, bé, he après a dir... És com malaltís, diguéssim, no? Sí, és una mania, però que sobretot que si en els altres els nodreix, els hi fa gràcia, els fa pensar, aquesta és la principal.
qüestió, i jo sempre penso, què és el que no es pod... no? I sempre m'estic fent aquesta pregunta. Una cosa que em vaig plantejar és, es podria tocar, no ho sé, un totxo? Impossible. Jo mai responc que no és possible, sempre penso la manera. Bueno, t'he de dir que a vegades, quan abans, quan es construïen cases, abans, sí, que quedaven els totxos allò a vista, quan hi ha vent, sonen. Ah, mira. Perquè es filtren pels forats. Molt interessant. No, no sé si en aquest cas... Jo m'he construït el totxo travessero, doncs amb la idea del vent i el totxo, doncs que sí, ja estaré el cas del que dius. Sí, no, jo, és veritat, eh? I m'he construït el totxo travessero. Que és com però aquest està currat, eh? Sí. I està ja més treballat, eh? És amb el, bé, amb el taladro i anar amb molt de compte, no? Amb compte, sí, eh? Sí, sí. Bé. Ja. Impressionant, jo és que estic meravellat. Totxo! Totxo va! Escolta, que per cert, el totxo normal, diguéssim, el més feixuc, el totxo... El més quadrat. Exacte. O el maó. Sempre això és una tabica, no? Una tabiqueta. Mira, a cada poble en diuen la seva i no ens posaríem mai d'acord, eh? Però, exacte, el maó... El maó massís. Què, sona també o no? Si no hi ha forat, ja pots anar esperant. Però té forats. Però... Ah, bé, si té forats, sí. Ah, si té forats, sí. Tot el que tingui forats. Hi ha coses que van una mica malament. Mireu, amb els pebrots no he pogut mai fer-hi res. Sí, però amb les patates sí? Sí, la patata sí, perquè té així com la carn densa, el fer-hi forat sí que va bé. Els pebrots deuen tenir una textura interior, sembla... És que em preocupa, sí, ara, eh? Sí, sembla algo còmic, però sí, sí, és així, no em sonen. No et sonen, els pebrots no et sonen. No, vaja, no em sonen. Escolta, tu has dit que t'agradaven els reptes i tal, vinga, no? És que jo tinc una aixeta. Home! L'aixeta és de primer curs, eh? Sí. A veure. Però és que jo pensava, dic, l'aixeta segur que no la tocaràs. L'aixeta sí? Jo crec que sí, eh? Mira, jo tinc les meves aixetes, aquesta no... no... Però bé, és una aixeta estàndard, eh? Bueno, intentant que sigui normal, sí, el forat. El forat, eh? I llavors, jo no sé si anirà bé la maneta per fer les notes, però intentant. Anava bé. Eh? Sí? Sí. Home. Escolta, impressionant. Un aplaudiment, no, home. Quatre que som aquí l'han d'aplaudir, sí senyor. Perquè d'això n'has creat un espectacle. Sí. I de fet t'has fusionat amb músics, sí, i has fet les teves coses, no? Sí, actuo bastant sol, per qüestions també logístiques, perquè, per exemple, anar a una escola un de sol doncs és més efectiu. Però amb això, sí, perquè és clar, després podem anar a trio, que ho fem amb en Guillem Aguilar, que és baix, i llavors amb en Marc Vila, que és bateria i percussió, i ara també amb en Dani Pulmón, que està fent beatbox, és a dir, ritmes amb la boca, i som un quartet realment ben estrany. Molt bé, aquí estem veient, de fet, vídeos, sí, del Xavi Lozano, participacions a programes com l'Hormiguero, de Pablo, sí, Motos, que això, clar, vulguis que no, al ser una novetat que ningú fa, que de fet això suposo que també ho has investigat, si hi ha algú que sí, treballi de la mateixa manera. Exactament així, i basat només en vent, només en instruments de vent, no. Amb el món de la percussió existeix ja des de fa anys, perquè la idea és molt tradicional, és a dir, agafar un estri i fer-ne música. A la cuina, qui no ha tocat les tapes d'olla... I, però amb el vent sí que és més estrany. De fet, tenim un vídeo, o un dels vídeos, que estàs tocant les olles, també. Ah, les olles, sí. O sigui que, encara que no tinguin forats, tu també, percussió, també la toquem, eh? Sí, perquè tu em parles d'un moment de la Trapassons on s'havia d'investigar molts Mira, instruments. Amb els tubs de PVC, sí, sí. Sí, a la ferreteria, això va ser amb la ferreteria. O sigui que realment, clar, aquí vés d'ensenyar, amb pastanagues... Van bastant bé, també. És sorprenent, eh? Sí, sí, sí. Exacte, aquest és l'Atrapassons, el programa que sí, presentaves a TV3. Tinc més coses, eh? És que ara he vist les pastanagues, dic, calla, aquesta hora sempre tenim gana, ja ho sabeu, que sempre ho diem, que aquesta hora tenim aquella salivera. Tinc uns macarrons. Home! Els tinc amb una caixeta també per mi. També és un clàssic. Per mi, perquè aquí treus menjar i, escolta, t'atreviries a macarrons o què? Sí, a veure. Va, en sèrio? A veure. Va, va. Mireu, els macarrons, quan tu tens un macarró, una escolta, manera fàcil... Si no veus en cor, no ho facis, eh? Sí, a veure. Sí. Sí. Quan tens el macarró, una manera fàcil és tapar a baix, sí, com qui toca una tapa de rotulador, i bufar. Sí. Eh? Si tens diferents llargades, sí, fas diferents notes. Sí, això seria com el tap del boli, no? Exacte. Sí, també sí, ho podries fer bufar. Aquest... Passa, aquest té forat. Ah, a veure, deixa'm-lo. Sí, sí. Ah, aquest l'havies provat? M'ho van posant difícil, però jo crec que també es pot. Va bastant bé. Aquells de tren, eh? Sí, sí. Passajeros al tren, eh? Trenet, una miqueta. Sí.
Ostres, molt bé, macarrons. I què més tens? Què més tens? Mira, per exemple, un altre... Per mi ja has tocat llistó, perquè clar, amb el totxo i... Jo sempre dic que el món és ple de tubs i que la bicicleta és un d'aquests estris que està fet de tub. Quan la bicicleta és vella i ja ha caigut moltes vegades així, sí, els manguitos de goma o de plàstic es trenquen, i llavors ens queda un tub que el podem tocar com he tocat abans la part de la crossa. Seria així. Impressionant. Bravo, bravo. Xavibufa.com, eh? Gràcies. Escolta, Xavi, però depèn de l'instrument, toques una cançó o una altra, o pots tocar tots els temes amb aquests instruments? No, la veritat és que cada instrument et diu com vol ser tocat. Sí? Hi ha instruments que sí són més polivalents, doncs perquè hi tinc totes les notes o tots els forats fets, llavors puc tocar moltes melodies. En aquest cas, el no tenir forats, el ser bastant limitat, haig de fer el que ell vol. De tota manera, s'hi pot fer molt, encara que no ho sembli. Escolta, posem-nos drets. Ah, d'acord. És que m'estic animant. Ah, molt bé. Perdoneu, és que això no estava previst. M'estic animant i... És que jo estava pensant que la cadira té forats. Ah, home! Amb la cadira no, t'atreviries o no? M'atreveixo, esclar que sí. És que jo t'he vist alguna vegada fer-ho, però... Sí. Sí? Home, esclar, és que a més és dels meus predilectes. Ah, sí, t'ho estic posant fàcil. Jo pensava que t'ho estic posant difícil amb la cadira. A veure, la cadira. Això no estava preparat, oi que no? No. Les cadires normalment ja en tenen de forats, oi que sí? Bé, mireu. Home, n'hi ha. Aquesta és una cadira que li faltava un cargol i vaig pensar, mira, doncs com a mi, eh? I llavors la vaig arreglar i ara passada m'hi vaig fer uns quants forats, eh? Bravo! Sí, senyor! Ja pugem un més. Una roda. Una roda, mira, ara que estem parlant de cadires... No tindràs pas una per aquí. I és... Sí. Sí. Ah. Quina casualitat. Sí. Si mereixes m'ho dius, perquè això també mereix. Ui, no, ja estic acostumat, sí, jo. Aviam. Mireu, aquesta és una roda, roda de cadira de rodes. I si us fixeu en les cadires de rodes on l'usuari s'autopropulsa, diguéssim, en aquests aros d'aquí, sí, si us fixeu, aquest aro és un tub, és buit. Per tant, si li fem forats... També es podem fer una flauta, que és una flauta circular, o per almenys una secció circular. Les flautes normalment són rectes, però no hi ha cap motiu més que un motiu energètic, és a dir, si les haguéssim de corbar... Està clar. Però poden ser corbes, les flautes. Ara ho veureu. Ja veig tots a casa traient les rodes. Espereu que això, clar, ho hem de fer créixer, tros de cable d'aquí, bueno, no cola tampoc, però hi ha forats. Aquest m'agrada molt. Sí? És que ara m'has tocat l'ànima, perquè és un dels meus... Aquest sona molt bé. Sona molt bé, eh? Té molta qualitat. No, però és que és brutal, perquè aquí tenim un tub. El vols tocar? No, jo no ho sé. Bufa fort. Sí? Sense pensar. És que és un tub, eh? No té més. Sí. Fort. Espera. Ja estic col·locant malament els dits, no? No et preocupis pels dits, bufa fort. Més fort. Molt bé. Vols dir que és un do, no? Un do baix. És un la. Ara no sabria dir. Que és un... Tu saps, Marc, això és un la? No. Por ahí. Un fu bemoll. Un fu bemoll. Aviam... Mireu, això és un tub dels que es fa servir per fer la instal·lació del rec. És un tub de polietilè, de plàstic, semirrígid, i amb un martell s'aixafa una punta. Si heu vist mai o recordeu com és l'embocadura, per exemple, d'una gralla o d'una tenora o d'un oboè, que té aquesta forma. És bastant semblant. És de color de canya, lògicament, aquí és negre, perquè el tub és negre, i ho aixafem amb paper de vidre, ho llimem i després hi fem els forats. Si voleu fer a casa, això es pot fer a casa. Ja us he explicat, proveu, sisplau. Aquest sona així. Sí, ha sonat abans malament, i el mateix instrument, mireu com sona ara, No, home, no l'has tingut ni 5 segons, està molt bé, Fixa't. Ah!
Sí, senyor. No, no, jo ja estic veient pares dient, nen, no toquis el saxo, toca el tub. Ja t'ho faig jo. Jo te'l faig jo. Escolta, ja per enllestir, un que m'agrada moltíssim que has portat, bueno, n'ha portat molts, sí. La gralla. La gralla, la sí. L'imitació de gralla, de fet. És que a mi m'agraden tots. Que aquí ja saps que som ciutat, no anava a dir gegantera, però també. De Castells. Ho teniu tot aquí. Sí. Mireu, sí, això és brutal, amb la idea de l'embocadura que hem construït aquí, amb martell i paper de vidre, si en lloc de deixar-ho aquí, això ho tallem, ho podem enxufar en l'instrument. Adaptar. Enxufar. Que s'entengui, ja està. Aquest instrument, que en aquest cas és una gralla, a mi m'agrada dir la gralla transparent. Es fa amb una ampolla de plàstic, que sigui, però de 2 litres, grossa. Uh-huh. Es talla a la part de dalt. Això deu ser Trinaranjos, no? Jo crec que és una marca de gasosa i no sabria dir quina. Crec que no sigui la casera. Jo crec que és una marca blanca. No ho direm. Acentado. No et sabria dir. Amb la part de baix de l'ampolla la tallem i no la fem servir. I amb la part del mig tallem així i construïm aquesta paperina, aquest cònic. La part de dalt de l'ampolla la posem aquí. És simple, eh? L'embocadura, ja us he dit que era, és un tros de tub d'aquests negres. I fem els forats i ja tenim això. I alerta, colla. Posem la música als castells que el posi cadascú a casa. Sí, cadascú. Amunt. Visca. Molt bé, bravo, visca, visca! Xavi, o sigui, jo era fan ara més perquè ja t'he vist en persona i t'he vist tocar això. M'encanta que siguis fan, gràcies. No, i més. I vosaltres també ho podeu ser. xavibufa.com, entreu a la web, visiteu-lo, contracteu-lo. Gràcies. també, i que, escolta, veiem si veiem per aquí la vora, d'acord? I tant, fins la propera, encantat. Moltíssimes gràcies.